La sardana és una dansa tradicional de Catalunya que es balla en rotllana. Aquesta dansa és coneguda com un símbol de la cultura catalana i es balla especialment en festes i celebracions importants. La música de la sardana està interpretada per una cobla, un conjunt d'instruments que inclouen la tenora, el tiple i el fiscorn. Els balladors es col·loquen en cercle, agafats de les mans, i segueixen els passos marcats per la música. La dansa combina moviments lents i ràpids, anomenats curts i llargs. Els passos curts són tranquils i suaus, mentre que els passos llargs són més enèrgics i ràpids. A més de ser una dansa popular, la sardana representa la unió i la comunitat, ja que tothom pot participar-hi, tant si en sap molt com si n'és un principiant. Les rotllanes poden ser petites, amb unes poques persones, o molt grans, ocupant una plaça sencera. Ballar sardanes és una manera de mantenir viva la tradició catalana i, alhora, de gaudir de la música i el ball amb els amics i la família.